Només és un entrenament, però has de deixar-t'hi la pell com si tinguessis 50 càmeres al davant. Recorda, moderat però incisiu, no l'has de deixar pensar. Moderat però incisiu, no l'he de deixar pensar. Bé, en primer lloc, gràcies per acceptar el cara a cara, tot i que potser hauria d'agrair-lo al Zapatero, no? Perquè vostè només és un candidat a dit. Per què ha dit? Doncs perquè només repeteix el que Zapatero li ha dit. Li ha dit, És un xiste. Bé, anem al gra. Vostè i el tripartit són una colla d'ineptes, escolti'm, perquè l'únic que han fet és un estatut de fireta. I sé del que parlo, perquè jo mateix el vaig pactar. Són tan dolents que no saben ni pactar la baixa. L'únic que saben fer és enfonsar túnels de metro. I això és el que han fet amb Catalunya. Enfonsar-la. Colla de tòtils. Què? No tens res a dir? Idiota, gamarús, se t'has menjat la llengua del gat, bombilla. Brillant, Artur, has estat brillant. Quan tingui el de veritat, me'l menjaré. Sí, però no et confis. Aquest només és un sparring, el Montilla de veritat. T'ho deixarà molt més difícil. Però si és aquest el de veritat. Què dius? Sí. Bon dia. Merda, m'han descobert. Talleu! Però què hi fa vostè aquí? Què passa? Jo també vull entrenar-me pel cara a cara. Però llavors per què porta una màscara de Montilla? Perquè no se sepa que sóc el Montilla. Què, Pepe? T'he fotut canya, No m'estranya que no vulguis un cara a cara amb mi. Que consti que hi ha hagut un moment que he estat a punt de contestar-te, Que consti. Parla bé el català, collons. Que consti, Pepe, te cuento mi estrategia. Sí. Si gana Arthur, lo dejamos gobernar, pero en minoría. Y así lo tendremos pillado por los huevos y no tendrán más remedio que apoyarme en Madrid, aunque no quiera. ¿Y si gano yo? Joder, y estamos buscando problemas donde no los hay. Sí, perquè no se sàpiga que sóc el Montilla. Que no se sepa, no? Que no se sepa que sóc el Montilla. Doncs fes el gag bé, imbècil. Fue molt bé per tercera vegada, No l'insulti. No insulti al personal. Brillant. Has estat brillant. Hòstia! Hòstia!